Gentes de Twitch. Tenim aquí una tier list, vale? Aviam si s'està veient. Sí. Efectivament. Tenim una tier list de presidents de la Generalitat de Catalunya, vale? És important que participeu, perquè si no nosaltres ho farem al nostre rotllo, vale? I després direu, però jo creia que el president, jo què sé, Irla, que no coneixen a casa seva... Ai, perdó. Que el president Irla era millor que el president Torradellas. Pues no s'importa una mierda. Perquè els de l'exili compten. Bueno, sí, clar. Vinga, anem a ordenar-los primer. No li ha semblat bé al Juan el teu comentari, L'ha dolgut, És que pensava que estaves parlant d'un altre exili, entonces digo, mejor no nos metamos en... A veure... El de verdad, no? Ui. No, tampoc. Evitem jardins, No, sisplau, i fiquem en gràcies. jardins en berenjenals. Aviam, una mica altra. Aviam, on està el Jordi, el Yoda? Aquí està Yoda. Aquest sí que és el president. Firmés. Aquest... Jo soc de l'època que hi havia el Pasqual Maragall de l'Ajuntament, el Jordi Pujol, el papa de Roma era el Juan Pablo aquell segundo, te quiere todo el mundo. I Johan Cruyff, entrenador del Barça, coses que eren estables. I això vaig créixer jo. I Núñez, president del Barça. I Felipe González. No, de fet, hi ha una cosa, jo de petit, o sigui, pensava que el Jordi Pujol havia estat president de la Generalitat sempre. Jo també, a mi també passava això. I clar, jo vaig viure el moment de canvi i és una de les primeres coses que recordo, i ho recordo com un trauma. de Sousa. No, exacte, el Tito Gero també. Jo ho recordo com un moment de trauma, perquè la gent estava com desconcertada, com el tripartit, què és això, saps? Clar, els hi han tret la Generalitat. Que torni el president, perquè és seva. Saps? No. Bueno, doncs total, anem amb els... O sigui, he posat, aviam, la classificació és un mola, vale? Per no dir és bo o és dolent. Però no està ordenat, perquè el però si el Pere de l'has deixat allà enmig. El Pere està aquí enmig. Hòstia, és que no el veig, està a la càmera. I el Vestrús aquell que entri... On està? El Pere Aragonès està aquí, vale. I el Vestrús va penúltim, ara. I el Blanenc il·lustre també està. Ara sí. No, i el Pasqual Maragall abans que l'Artur Mas. Tu no ets historiador? Aviam, per favor. L'Irla, el Tarradellas i el Puigdemont els agrupeu com a presidents de l'exili. Ja han parlat con estan llegando tarde. Mira, de petit pensava... Hòstia, jo també, diu el Conde Poveda. De petit pensava que Núñez i Pujol eren la mateixa persona. Les dues institucions més importants del país. És veritat. Tots els nens d'aquesta generació han pensat el mateix. M'està agafant el toc. Same vibe. Artur Mas va darrere de Montilla. Que sí, home, que ja vull. Me coge el toc. Que és que estava, que no el veia, vull dir que tinc la càmera, és que tinc una càmera al davant, vull dir, I aquí en aquesta llista m'agradaria veure el Manel. Ara, ja està. Hombre, tot queixes, tota l'estona. M'estan tot un mal de cap, madre mía. Solo de... Bueno, aviam, llavors he fet una classificació així una mica voleo, ¿vale? De mola, se salva, pse i aquest paio ha sigut president. Que aquest crec que directament el Quim Torra el podem posar directament aquí. Per què el Lupito sempre surt de Blanes? A mi això, que algú m'ho expliqui, perquè entre la Sánchez Camacho, que era de Blanes, per si no se'n recordeu, aquest home, i després un altre il·lustre, Albano Fachín, que no era nascut a Blanes, però va sortir de Blanes. Iatxi 960 diu, tots van a... Aquest paio ha sigut president. Aprox, però bueno, anem a perfilar una miqueta més. Si proposeu canvis de llonsis, de, com es diu, de categories, pues ho agraïm, perquè bueno, ho vaig fer en un moment. Jo tinc dubtes entre el PC i el PF, però bueno, algú farem. És més dolent que el PC. No, això sí, però... És com... Loco. Madre mía, vale. Vale, llavors... L'avi de Catalunya. L'avi, sí. Se salva. En sèrio? Bueno, perquè on el volies ficar tu? Tito Companys. Home, però una era de Vilanova. Jo l'anava a posar mola, que consti. De Vilanova, vull dir mola. Jo l'anava a posar mola. Va fer un cop d'estat, també. Hòstia, per favor, és el meu episodi històric de Catalunya preferit. Prats de Molló. T'ho juro, Prats de Molló és el meu preferit. No et fiïs d'un Garibaldi. No et fiïs d'un Garibaldi. I la Unió Soviètica va dir un poco como que vens que faràs una revolució con quantos fusiles. A mi em sembla bé ficar-lo a mola, Jo crec, no me'n recordava de l'episodi. Saps què va dir quan va començar el desplegament de tropes? Va dir, vam votar, vam guanyar. Ho tenim a tocar, no? Europa ens mira. No deixeu paper a terra. No els doneu la imatge que volen. Exacte, ni un paper a terra. Jo vaig llançar la pregunta.
Qui està més amunt? Pasqual Maragall o José Montilla? Espera, que us poso aquí. Però això ja arribarem, vull Hòstia, dir. però Com diu, anant... no molan igual. Com diu Padre Sánchez, cuando lleguemos a ese río ya hablaremos de cómo lo cruzamos. Pues, a ver, s'ha de fer contrast entre no molen igual, ja, això està més veritat. Però és igual, però o sigui, cadascú ha de molar com ha de molar, no hi ha d'haver una categoria única de molar. Vull dir, Companys està clar que mola, ja està. Companys és el que mola més de tots, en diferència. Total. A veure, que l'estic liant aquí, el xat està aquí, vale, molt bé. Fa estona que no diu res de Rússia, això ho sé jo fins i tot, sí. Clar, això tu ja a Cuba ja t'ho van ensenyar, això, ja. Clar. Llavors... Sí, a Cuba ja ho ensenyaven, això. Tenim el Josep Irla, vale? Aquest tio ha sigut president? Aquest tio ha sigut president. A veure, una mica de respecte perquè va ser president a l'exili. És el president d'una fundació, no? Home, no, vull dir... és un president a l'exili. Què passa? Ens vam reunir amb l'Aire i ens diguin... Clar, això espero que no l'estigui veient ningú... Bueno, Amic Lluís, a mi no és tot. Tant aquest com l'altre eren una miqueta anticomunistes. Me da la impressió. Sí. Perquè, de fet, els comunistes... no van participar, el PSOE no estava al govern, no estava al govern, o sigui, no estava no perquè no volguessin, sinó perquè ens van fer fora. I com diu Tarradellas, per contra va donar nom al partit Ciutadans. Per què? Però bones pizzas. A favor de lo de les pizzas. Sí. Era el meu argument, el que m'estava pensant. O sigui, Tarradellas aquest país no se salva perquè no se salva. No. Comunista. Va. Aquest país ha sigut president. Aquí. I Pujol faria absent. no, Pujol també és... Pujol és un catxo president. Home, és que... Bueno, és que la història... Però la Ho diu pel temps que havia sigut president o què? És que Pujol ha tingut molts matisos, Sí. I moltes cares. És una figura molt complexa. Mira el que comenten. Diu, sí, mateix té cara de... Ostres, soc president, tal qual. Vale, ho deixem aquí. Pobre senyor Irla, que va patir l'exili. Però estem de broma i, bueno, pues eso, ja està. Una abraçada a les companyes i companys de la Fundació. No, clar. Josep Irla. A mi em van demanar que escrigués un article. Sobre Josep Irla. No. Ai, per què se'n va el xat tota l'estona? Perquè no volen ni veure-ho. Ja ves, és no apto per a... Mira, en Conde Poveda ens està explicant lo dels Ciutadans. En sèrio? En sèrio el nom de Ciutadans? No, això és conya, no. What the fuck? Digue'm que no és veritat. Bueno... Sí, ostres. Veus? I nosaltres dient-los fatxes. I estaven fent referència a Tarradellas. Només vull recordar la campanya de l'Albert Rivera, la primera, amb els cartells despullat. Estan compensant... No. Mira, saps que jo vaig veure com gravaven això? Jo una vegada, quan estava anant cap al metro, i va ser quan estaven gravant els anuncis de l'Albert Rivera passejant-se despullat per Barcelona. Putes. I clar, jo me n'anava cap al metro, passa a Catalunya, i dic, per què hi ha algú despullat gravant-se, saps? I era l'Albert Rivera, ho vaig veure a l'esquena. Abans que existís TikTok, saps? Ara ja és normal. Ui, que me cargo el micro. Ara ja és normal. Busca la foto de l'Albert al Google. No, perquè nos banean. No. Y me sale el antivirus. Exacte. Lo pongo a virustotal.com i surten tots. ulls vermells, així desubicats. Bueno, també ens manegen la per sempre. Buena leche. Bueno, a ver, anem a veure Jordi Pujol. President. Valent fill de... Ui, se m'ha escapat? No se m'ha escapat, no? O sigui, no. O sigui, per una persona de dretes és el millor president de la història. Correcte. Però, a veure, vull dir... Va jugar un paper, també et dic que a mi em fa bastanta gràcia com t'he agafat a tota la dreta espanyola per no sé on els té agafat, sí, no ens fem mal, perquè no estiguin mal. sortint tots els trapos sucios. Això també és cert, Sí, com això també és cert que tot el programa aquest intel·lectual és com el Pujol, que seriós que era, i en Tarradellas, i a mi aquesta gent I com coneixia tots els noms de la gent? Perquè ell sabia el nom dels 6 milions de catalans i catalanes. I d'on venies, Et deia l'origen de la família i tot. Molt important. No, bueno, això és... Vull dir, això és tenir assessors... I Convergència, originalment es definia com a socialdemòcrata. Sí, però en un moment... Com el Xavier Trias, que és socialdemòcrata. Sí, però és una dictadura. En un moment en què, vull dir, en què... Socialdemòcrata de la sueca.
No sé si res a veure amb les pel·lícules de... Sí, però vull dir que això és com, jo què sé... Perquè els agradava. Vinga, va, anem a reivindicar la Convergència. Sí. No, però clar, però és en un moment en què ser de dreta, pues... O sigui, si eres de dreta et feien bullying, quasi, vull dir, eres raro. Vull dir, i fins i tot ara Junts, vull dir... No estava del tot bé. Junts ara és... No, nosaltres som d'esquerra, proposem lo del Hard Rock, lo de l'ampliació d'aeroport, que se fustigue con látigo a los trabajadores, però som d'esquerres. Clar, home. Pues el Jordi Pujol, pues, al principi una mica així, però després ja va tenir un posicionament ideològic molt clar i això és això és el tuit d'una revista comunista i punt. Iba de cara. Iba de cara. Iba de cara. I el Jordi Pujol, vull dir, aquest... Jo faria... Clar, doncs que llavors com fiquis a Puigdemont és que clar... És per la calibret, no sé si vull arribar allà. Aviam, diuen algú al xat? Sí, bueno, aquí el Iaxi està dient. Aquí diu, massa rebuscat, normal que s'hagin dissolt, fent referència al que explicaven com de Poveda de Ciutadans, i després també comenta que es van fundar un 17 de novembre al Monistrol de Montserrat, ell i uns fatxes es van tancar en un monestir per fundar Convergència, per definició mola. Fatxes no, Aviam, tancar-se en un convent en aquella època per fundar coses... Era mainstream. Vull dir, no va començar la seva empresa en un garatge. Exacte. O sigui, va començar on començava tothom. Eren els Steve Jobs del moment. Exacte, vull dir, anaven d'així, van fundar això en un convent, que vale, sí, vull dir, no fem broma de... És Jordi Pujol i Steve Jobs del passat? De la política, doncs possiblement. Jordi Pujol se salva perquè inspiró a Yoda. També em sembla bé. El podem posar que està a caure en qualsevol moment. O sigui, anem a veure quants viewers tenim, perquè és... O sigui, potser és dels moments que tenim més viewers i estem fent el xorre. Tenim trexa, ara mateix tenim trexa. Bueno, no està mal. Tito Maragall. A veure, no esperava descobrir el Pujol emprenedor d'Estartat. El Maragall. Jo crec... O sigui, jo amb aquest el posaria en se salva, o sigui, tampoc... Tenim un problema. El problema es diu 3%. Exacte. O sigui, a banda d'això... Sabeu que el meu avi anava a portar-li... Era conductor de cotxes com de luxe, tal, i li portava els nens al col·le. Hòstia. Era una excel·lente persona. I que era poeta, no? Que era un avi d'aquest. Ai, merda, que pensava. Sí, bueno, era un avi, no? Bueno... Però a banda d'això, era un bocachancla, vull dir, se li iba por la boca todo. Se li calentava la boquilla. Vale, que destrossés Barcelona una miqueta i la convertís pues, en la marca Barcelona. En el poble espanyol. Que per cert, ahir quan estava esmorzant, ahir feia teletreball i a les 9 del matí estava esmorzant, com els senyors, de Casa Bona, de Convergència. I sortava de Colau a la tele, a la nostra, als matins, els matins. I parlant que s'havien de regular els lloguers, cosa que estic totalment d'acord, perquè clar, que si no la classe mitjana i les professions liberals no poden viure a Barcelona. La classe mitjana i les professions liberals no poden viure a Barcelona. És que els altres ja no hi vivim. Els altres estem vivint per sobre de la ronda de dalt. Clar, perquè vull dir, al final... Los demás que les den, los de abajo, saps? Vull dir, la caixera del Capravo... Esa purria. La caixera del Capravo que se'n vagi a viure, jo que sé, al Prat... Algun lloc que ja tingui metro per poder arribar bé a la ciutat. O algun puesto d'aquests i ja està. I la gent guai... O sigui, la gent que... Classe mitjana i professions liberals. Que té cooperatives del rotllo... Ui, igual de volta? La gent... Ui, que se m'ha ido el xat. La gent que, pues eso, que viu de històries així o que són professionals liberals, pues clar, ha de poder viure a Barcelona perquè l'altra gent visqui al Prat... Efectivament. Bueno, Pasqual Maragall se salva, no? Se salva. A veure, xat, què dieu, xat? No, del Maragall no hi ha molt comentat. On és de l'Úrcia? No diu res. No volem parlar, La gent està bastant d'acord. Estan dormint. El millor del Maragall... Montilla, amunt en compte... Aquí un ha saltat directament amb Montilla, A Montilla vola. Catalunya està d'acord en alguna cosa. I quin gran personatge que ens va donant el Polònia. És que això no es valora suficient. Jo valoro la classe política catalana en base al que em dona el Polònia. La teva manera de dona el Pijo perquè no... Y o sea, pero ¿en serio Pijo es, o sea, lo ha... Que l'han retenido, No, ja està. És que clar, la gent no és conscient d'això. És a dir, a nosaltres ens ha sortit el comentari que ara sí que deixarem que es publiqui, però ens ho ha posat en pausa el propi moderador del xat. Sí, per posar-te Pijo. Perquè posa Pijo. Porque en castellano... Vale, sí. Pijo Que penja amb els picarols.
Llavors, Total. vale. Ara, en sèrio. Jo recordo una entrevista a Xavier Vendrell d'Esquerra dient que, bueno, que el Maragall sí, molt maco com parlava, però que es governava millor a Montilla, eh? Home... Però és que el Montilla, mira quina cara de bon Jan que té. Entranyable. Té cara entranyable. Entranyable. I com intentava parlar en català sempre allà, Sí, tot i que li sí, costava sí, molt. sí, Jo ho sí. valoro moltíssim. Tenía cara una mica como de Gorbachev, Atenció, ¿no? que arriben... Como de Gorbachev. Al xat diuen Àduc i un altre diu va ser alcalde de Cornellà i va sortir viu. Això també té molt mèrit. Era veí de mon àvia. Veus? Ja va sortint tot. No, però quan es va fer alcalde es va muntar una mansió, una casa, i se mudó a una casa. Sent alcalde de Cornellà, vull dir que tampoc era rotllo, uy, sí, es que soc, jo que sé, el Pablo Iglesias y tengo escraches en mi casa cada dia, i bueno, pues m'haig d'anar a viure lluny, no, vull dir, sent alcalde de Cornellà, va dir, bueno, jo viure aquí amb els pobres ja no és àduc, saps? El Maragall, quan era alcalde de Barcelona, va fer una campanya d'anar a viure a pisos de veïns de Barcelona per saber com vivien els barcelonins. Riu-te de Maduro. Geni figura. Geni figura, pues el Maragall se salva. Y aquí... Això ja ho hem dit, que va anar a dormir. Sí, anava a dormir. Que sí, que anava com de convidat. Això no ho sabia. Era el Tom, 20 anys abans. Exacte, sí. És que està tot inventat, Ricard. No, i aquí diu que el Montilla va ser alcalde de Cornellà i va sortir viu. Sí, ho estàvem parlant abans, que era veí de mon àvia, i de mon avi, clar. Arriba el moment de metàfores marineres. Cap fred, cor calent. M'estic morint de set, això. Te vols aigua? Vinga, leva l'ancla, va. Vinga, va. Leva l'ancla, amic Joanma. Què fem amb aquest senyor? Jo és que us he de confessar una cosa, i és que l'amor de les tietes de Catalunya. Tofaker, no? Home, per favor, és que mireu la resta, quines pintes. Home, mira quina presència. Home, l'avi! L'avi de jove! L'avi de jove, ojo, eh? Però el Mas és el príncep aquest de l'Eix-Rec. Sí, una mica. El príncep de Era l'Eix-Rec. igual. Que el amor platònic de la Rahola, no? Home, és que la Rahola... Sí. Sí, buscava... no, el príncipe Eix-Rec no. No, però el d'abans, sí. No, perquè era el Cabezón, era l'altre. Aquest és l'Artur Mas. El Farquaad. A ver... Talla-ho. És un wiki que estava bé, Vigila que surt al directe, Era un wiki És molt ell, estava tot bé. És Artur Mas. Sí, literalment. És Artur Home, ja Mas. només amb això mola. Bueno, a veure... Sí, però Artur Mas no va fer com... A l'època del Pujol hi havia uns dibuixos animats, no sé si es dirien Draghi, que sortia un drac de dibuixos animats que explicava la història de Catalunya als nens. Però això quin any era? Això quan jo era petit. Vale, sí, o sigui, jo no existia. Tu no existies. Però això segurament l'Artur Mas ho hauria retallat. I per això no... Clar. Els nens ara no sou prou catalans. No es parlen català, perquè l'Artur Mas va retallar tots els dibuixos en català, sobretot el manga, l'anime. Això. Per donar-li la raola. Exacte. Mira, busca Draghi Història de Catalunya al Google. Ara ho vol buscar. Deixa'm beure aigua, home. Que si no se'ns mor. A ver, un momentico. Vale, no està la búsqueda, molt bé. Draghi com el president del... Sí, fot-li Draghi així a la feliçment. Draghi català. Què has ficat? Drago Catacac? Que vols que te la mira aquí? Que no veig un pijo. Collons, d'amico. Draghi català aquí, no? Sí. Història de Catalunya. Obre, que surt. Un moment. Oh, però això és una mica llarg, No, és un instant. A ver, vale. Un momentet. Entra l'àudio? La nit dels temps. Ai, calla. Ai, mare. Jo també soy un poquito... Ara sí que estic No diguis. presentant. Llenguatge políticament no correcte. Una vegada més, una cosa que he dit espera. avui és tus palabras, no las mías. Espera. Ai, sí, això ho havia vist jo. És que ara no m'apareix el cursor, no sé què peu. Vaja. Ara ja està. Té molts problemes. Vale, entra l'àudio. Faner. Bé, el cas és que sóc aquí, en aquesta terra, i ja deu fer temps, perquè he vist moltes coses i us n'he d'explicar moltes. Algú del xat havia vist això? Digueu-me que n'hi sóc el més vell. Un moment, que això té volum. perquè ho escoltem tothom, vale. heu de treure... O sigui, ara poso altavoces, no? Home, però no posarem els 45 minuts, Home, jo no l'havia vist. Bueno, clar, Un moment. Jo això no l'havia vist. Quan Catalunya era ple d'arbredes frondoses, de roureda i alzinars. Enfonsem-nos en la nit dels temps.
Hem vist el llac de Banyoles envaït per les boires. I ara els volcans de la Garrotxa que fumegen a l'horitzó. Espera, ensenyem els micros perquè si no... Aquests volcans estan apagats. I si aneu a Olot, que no els surt el podreu dragui. veure sense cap perill. M'encanta. Si aneu a Olot, Els podeu veure sense cap perill. Ai, madre mía, que m'entra la tos, la seqüela de la Covid. No us cregueu res, que jo vaig estar a la Garrotxa i mira que em va passar el braç. Mira. O sigui, Mira, això és... mira! Ai, que mono. És supercookie. Un raig. Hòstia, m'encanta la tensió, El VHS fallant. Sabien controlar ni dominar, ni tan sols sabien produir-lo. O sigui, s'està rient de gent que té menys tecnologia, vale, molt bé. Aquí encara no hi havia smart. Això racisme. és els valors. Ja us he presentat el dragui. I només s'han posat per sobre diu, si mira, aquí diuen al xat, si em diuen que els dibuixos s'han fet per una altra cosa i només s'han posat per sobre m'ho crec. Literalment. Tal qual. Molt bé. Bueno, hem d'acabar. Ojo. El VHS. M'està matant això, Això, passar-ho digital s'ha encallat la cinta. Va encallar una miqueta, no, la cinta? Sí. Mira. O sea, mira. Ojo la línia com baixa, Mira. Van haver de... Mira quina cara se la queda. Mare meva. Bueno, vamos al tier list, perdoneu. Anem a tornar. Queden només 3. Ens estem dispersant, Portem 1 hora i 40, més o menys, Aprox. Bueno, metàfores marineres. Vinga, llavors. Jo a l'Artur Mas li posaria... No, jo sé. Ha d'estar al costat del seu pare polític. Si Jordi Pujol ha d'estar per sobre d'Artur Mas. És el seu pare polític, han d'estar a la mateixa altura. Tot i que després volgués dir que no. Tens el micro pagat, diuen. Es verdad, qué bien. Bueno. Vaya Juanma. Pues eso, el que deia, que no sé, pues... Había un chat que digo, Artur Mas, ¿sé o...? Que hable el pueblo. Vinga, va, acceptarem els resultats. O sigui, està tota l'estona som rient-me de demòcrates. la pel·lícula aquesta amb el micro pagat. Sí. Bueno, la història de mi vida. Hay un gif de gatos que lo representa muy bien. Yachi diu, sé. Ara, molt bé. Aviam, gent... Hi ha empat, hi ha empat. Yasmina, no No ho tenim clar. Copón de Poveda. Ai, Copón. Copons. Con de Poveda. Però millor repre de Polònia. És que el Monti era Gangnam millor. Style... Visc a Catalunya. I això també era molt guai, sempre. Bueno, hi ha empat. O sea, pero no pongas... Sí, o sea, no sirve. Y dilo en esto. Això, no te escondas. Háblalo, tienes un micro. Te hemos dado un micro para que hables. No, però no vull revelar la meva identitat a la... Vaya, hombre. El poble parlat, guanya el PFO. Guanya el... Molt Se va malament. fer bé. No es puc... Ai, ja està. Bueno, que sapigueu que les hordes dels meus seguidors estan a la porta en contra d'aquest resultat. Buah, pues molt bé. I faran Artiu, massa. ui. És veritat, la pancata... Que feia aquell cartell així. La voluntat d'un poble, així. La voluntat d'un Clar. poble. És que no digueu, ha sigut un president èpic. Majoria absoluta. Majoria absoluta. I es va menjar un Perdo cagarro. 15 diputats. Mira, jo por allò de que deia quan en Polònia amb il·lusió. Amb mil. A mi per la figura aquesta del Mas a Polònia jo le daria un C. Ai. Así que era molt... Pero por el Polonia, Bueno, y ahora llega cuando lo matan. Artur Mas va a 4 en una lista liderada para un ex ICV. Never forget. Es verdad. Mai més enllà contra ningú. Buah, es que esto así, madre mía. És que no em digueu que no és meravellós. O sigui, aquest tio Sí, que anava sí. a quart, és que... Perquè va passar de ser la llista del president a la llista amb el Amb el president. És que tenien un domini dels articles determinants. Sí. És el que té la gent d'escola bona, que els ensenyen bé Vull dir, l'ortografia perquè jo i m'imagino que gramàtica. estaven en plan... No, o sigui, dient, a una reunió així...
em nego a que sigui la llista del president. I llavors el tio... I clar, doncs els altres segurament dirien no, amb això ja no estem matats. I llavors el tio segurament va treure un boli i va dir i si proposem la llista amb el president? Tremendo, vull dir... Duríssim. Vale, doncs passant de la llista amb el president, qui va resultar ser president va ser en Carles Puigdemont, que era quart per Girona. Sí. No, que té de con quin trave, no? Alcalde de Girona. Una mica de si no entra. No puc. Presi chiquito. Ara em veig la patilla, això. No puc. I això és... Si hi ha empat, desempatem, va convocar un referèndum? Sí, bueno, va fer la costellada. Va fer una costellada, exacte. Sí, però bé que li va tocar passar pel tribunal també. Tal qual. Però va fer abraçada amb DF. El Presi Chiquito és l'altre. Quin és l'altre? El Pujol, no? No, el Presi Chiquito serà l'Aragonès, no? En Aragonès, no? Ah, bueno. No? El Pere. El Pere. Molt bé, Lucía. Bueno, també conegut com Padregonès. Padregonès. Que li va fer hòstia, estava mutejat una altra vegada, m'acabo de mutejo. Sense per l'altre amic. M'agrada molt l'apunt que fa Jacqui, que és sap fer croissants, Puig se salva. Bueno. Jo si hi ha croissants i 1 d'octubre... Home... Jo posaria un C, tampoc se salva, Un C per tal del C. Perdona. I aquesta escapada que va protagonitzar dintre d'un maleter, canviant de cotxe sota d'un pont d'una autopista... Precisament per això, perquè els altres van menjar el talego. Però si fiquem... El Junqueras i la resta van menjar el talego i el paio es va muntar una pel·lícula rotllo, m'espien el mòbil, que segurament que sí. Segurament li espiaven el mòbil. Spoiler, sí. Sí, però potser no, vull dir, fer servir Signal potser no s'ho va estalviar, saps? Vull dir que hi havia tota una paranoia de no, hem de fer servir Signal. Sabeu que m'acaba de venir el càntic Artur Mas a quina mútues i m'ha tornat a fer molta gràcia. Pues ja està, no? O sigui, parlant de mútues... Sí, jo ho veig així. Bueno, ho deixem com està. No, jo baixaria Artur Mas i posaria el Puigdemont al C. Poseu el vídeo del Puigdemont. No, home, no, que el Puigdemont va guiar cap a Bèlgica. La bateria? Sí, però això no surt perquè mai ha estat president ni ministre. Això és el que ell hauria volgut. Ni ministre. Hòstia, és que, i la dualitat, és veritat, la dualitat de l'Artur Mas amb el Duran i Lleida, és que quins grans moments. Convergents de la punyeta. Exacte. A mi em va saber greu, quan es va trencar la coalició de... Sí. A mi em sabia greu perquè passava cada dia per la porta de la seu d'Unió i cada vegada tenia menys coses a dintre. O sigui, cada vegada estava més desvalijado allò. Que ara la seu d'Unió d'abans està buida, no? O sigui, sigui ahí com a Unió... Sí, està allà, sí, està com està tal qual, que és de tot de vidrieres. I els cables així penjant, és que feia molta llàstima, la veritat. És rotllo Chernobyl o Detroit. Ho podeu passar al costat de l'estació del nord. Mira què diu l'Úrcia. Carrer Ciutat. La campanya de Canadà i de tothom a la frontera... Ah, no. Poseu el vídeo, ja ho hem dit, que no vamos a ponerlo. Que vamos con mucho tiempo de sobras, o sea, tenemos que acabar ya. La campanya de Canadà... Mira, el Conde Poveda. En fotocòpia... La verdad! Això sí que ho hem de posar, espérate. Ai, què he fet jo ara? Se me fue. ¿Dónde está el cursor aquí? Vale. Veiem. Bueno, o la Mascat. Això també va ser... És que... Joder, no sé escriure ara. Hòstia, el Pujol analitzant Jennifer també estava molt bé. Ojo. Un moment que vaig obrint imatges perquè això... Algun dia podíem parlar del tall de la Meridiana. Sí, bueno, o de més coses podríem parlar, però no sé. Hòstia, és que... Not today. Merda, què he fet? Està en una altra pestanya, em sembla. Sí, Lurcia, vuestros fans os piden contenido. Madre meva, tú. Sí, te lo estamos dando. Mira. ¿Quién reclames aquest? Venga. Una maravilla. Os estamos regalando contenido. Ahí, contingut, mira. El meme del Pujol analitzant la Jennifer. Joder, però és que estem acabant ja l'Urcia i hem d'acabar el tier list. Vinga, acabem el tier list ràpid i posem memes. Mira, ens ho han buscat. No? És que és la tripleta convergent, Sí. Sé que en realitat és, o sigui, com a presidents, puta merda, però... Com a memes estupendos. Com a memes estupendos i perquè respetamos el ser humano. Exacto. Jo baixaria Artur Mas. Però els diguis que si baixem Artur Mas jo baixaria també Puigdemont. Que no, que està bé així. Vale, va, i Tito Pere?
Bueno, què és això? Conde Poveda, no nos pases. Obre la banda primer, que surt aquí, saps? Ningú es posaria la careta d'Artur Mas. Jo me la posaria. Ser català és una cosa. Ojo, això també té raó, l'Urcia, ningú es posa... Preci Jerky, nova categoria. Aviam, pareu-se un moment, que m'han passat un enlace. No, Crònica Global. Això, Twitter... Al passar que la Crònica Global la vas a tornar a posar la foto del Nuet allà al Poligroso comunista. Twitter se pitorrea. És que és espectacular. Twitter se pitorrea. Ai, estem tapant això, espérate. És espectacular, de veritat. Tira una mica més capada. Ai. Oye, ¿dónde estaba puesto esto? Oye, chico. Aquí. Tira un poco para arriba. Aquí. Twitter se pitorrea de la mascarilla catalana de Joan Canadell. És espectacular. I quan va fer-lo del mascat... Sí. Bueno, ja està, ja... Això podria ser una secció del nostre tuit. Moments memorables de la història recent de Catalunya. Grandes èxitos. Aviam, què fem amb el... Ara m'ho fet pensar en Joan Clos ballant samba sobre l'autobús a Barcelona pel fòrum. I el Jordi Hereu també fent les seves coses. Què fem amb el Tito Pere? Què fem amb Padregonés? Jo la veritat és que és una persona que em sembla... Sí, amb el Maragall. Amb el Maragall. Se salva però obsè. Se salva però obsè. No hi ha un punt mig. Se salva perquè els hi fot els tasques a Junts i a mi la veritat és que és el moment que estic esperant sempre de la setmana. A veure què diu avui. I perquè, vull dir, va ser Padregonés quan Junts li va fer el pulsito i va dir, saps què? Pues a la puta calle al carrer. Mira què diu el Conde Poveda, mira. Què diu? Espérate. Precisament. Sí. Pere Aragonès va citar a Marx al seu discurs d'investidura. Jo ja d'entríssim. En su 10 cosas que no sabías de Padregonés va dir, soc més de Keynes que de Marx, i és com... No ho hagués dit mai ningú. No ho hagués dit mai ningú. No ho hagués dit mai ningú. Otro de... Se salva per fer Junts Out, otro desalojo, otro ocupación. Se salva. Pues vale, ja està. Pues amb això hem acabat la tier list de presidents. Estic bastant orgullosa. Sí, ho hem aconseguit. I hem posat molt ràpid el Quim Torra, però no hem dit res d'ell, tampoc. No, perquè crec que... Òscar Quinyoli... A la foto aquella dels de Sabadell amb el pan, el paraigua... I després la pandèmia era... Com pensava d'ell. Populisme absolut, perquè era en plan... La gent vol que es tanqui Madrid. S'ha de tancar Madrid. La gent vol prendre's algú. S'han d'obrir els bars. És com, però vamos a ver, senyor, tómese la pastilla. I el presidentilla està en mola. O sigui, misteriosament està en... Jo a favor del presidentilla, És de l'Espanyol? Vale, baixant. Però el president... Jo pensava que era el Montilla. Havia escoltat... No, el president Quilla. El president del govern a l'ombra. Jo també. No, hombre, no, però el president... Vinga, posem el president a l'ombra. El govern a l'ombra, clar. Però el posem aquest paio ha sigut president. I l'Albert Boadella, diuen per aquí l'Albert Boadella. El president Maragall, abans de ser president, va fer un govern a l'ombra, també. Sí. Però això és molt de copiar els britànics. I CV va fer la coalició del Partit dels Socialistes i es presentaven junts a les autonòmiques del 99. Però això... Ahí lo dejo, sí. Això per vosaltres. I ara no s'hi presenten perquè, bueno, ¿por qué? Perquè ja són la mitad. Porque les da rumor, ¿sabes? Les da un poquito así de pereza, pero bueno. De vergüencita. Pues bueno, hasta aquí la tier list.